Aquí una vegada un poble anomenat Montblanc, on la gent hi vivia molt bé, tranquil·la, fins que un dia va aparèixer molt ferotge. Aquell drac, el foc per la boca, les orelles i els, tenia tanta gana que s'empassava els animals al poble, com qui no mengin res. Gallines, pocs, xais, cavalls i les vaques a tres en tres. Yeah.
va revelar les princeses. Sí, princesa, això és per tu. Moltes gràcies, Jordi. Estàs salvat, tens una bossa. Moltes gràcies, Sant Jordi! Visca Sant Jordi! Visca Sant Jordi! Cavaller, per agrair-te tot el que has fet per nosaltres, t'ofereixo la mà de la meva filla. Oh, senyor, m'encantaria, però el meu Déu és anar de tot el món a salvar tots. Visca Sant Jordi! Va, va, va!